Hola, en aquest vídeo anem a practicar amb el nombre d'Avogadro. El nombre d'Avogadro van quedar que era la unitat que utilitzàvem per a definir la quantitat de substància, per a definir que era un mol. Un mol és igual a 6,022 per 10 elevat a 23 partícules, molècules, àtoms. En aquest cas, anem a utilitzar el nombre d'Avogadro per calcular el nombre de molècules que hi ha en 200 grams d'aigua. Per resoldre aquest problema hem de plantejar-nos l'estratègia. Nosaltres tenim com a dada inicial els grams d'aigua que dona el problema. Dels grams d'aigua ens demana que passem a molècules d'aigua. Aquest pas directe no el podem fer. El que podem fer és passar primer de grams d'aigua a mols d'aigua i una vegada tenim calculats els mols d'aigua podrem passar amb el nombre d'Avogadro a molècules d'aigua. De grams a mols gastarem el pes molecular com a factor de conversió i de mols a molècules utilitzarem el nombre d'Avogadro com a factor de conversió. Per començar, l'aigua és la molècula que està formada per dos àtoms d'hidrogen i un àtom d'oxigen. La primera qüestió serà calcular el pes molecular de l'aigua. El pes molecular de l'aigua se calcularà multiplicant dos vegades el pes atòmic de l'hidrogen, que és 1,01 grams, més una vegada el pes atòmic de l'oxigen, ja que només tenim un àtom d'oxigen en la molècula, que és 16. Això serà, per tant, 18,02 grams d'aigua per cada mol. Per tant, el nostre factor de conversió serà que un mol d'aigua equivale a 18,02 grams d'aigua. Aleshores, conforme hem comentat abans, el primer que haurem de fer serà posar el nostre valor, que són 200 grams d'aigua, i convertir-los a moles. Per tant, el primer que farem serà utilitzar el nostre factor de conversió, que ens diu que 18,02 grams d'aigua equivalent a un mol d'aigua. Amb aquest càlcul el que farem serà obtindre el nombre de mols que n'hi ha en 200 grams d'aigua, ja que la unitat de grams i la unitat de grams se'n va i només queda la unitat de mol. Si fem el càlcul, això dona un valor de 11,11 mols d'aigua. I una vegada tenim els mols, el que hem de fer és passar de mols a partícules. Per això utilitzarem com a factor de conversió el nombre d'Avogadro. Per tant, partirem de la nostra dada, que seran 11,11 mols d'aigua, i ara posem el nostre factor de conversió. Sabem que un mol d'aigua equivale a 6,022 per 10 elevat a 23 molècules d'aigua. Si fem el càlcul, ens dona un resultat de 6,69 per 10 elevat a 24 molècules d'aigua.